Utilitzo un micro, tot i que suposo que em sentireu tots. Per qui no conegui, soc l'Àlex Valiente, soc el regidor de Promoció Econòmica d'aquí a l'Ajuntament de la Garriga i avui volíem començar la Fira de Botifarra que tindrem aquest cap de setmana amb un treball previ perquè per nosaltres la importància de la Fira de la Botifarra a la Garriga no recau només en aquest cap de setmana amb la Fira. El que nosaltres volem també és que el producte primari, el producte de proximitat del nostre municipi, més enllà de la fira que tindrem aquest cap de setmana, també es treballi durant tot aquest termini. Per això va néixer fa uns anys, en altres legislatures va néixer el projecte Relat, i nosaltres el que volíem també és potenciar durant aquesta legislatura aquest projecte, que hi ha un acord polític de tots els grups polítics de l'Ajuntament per tirar endavant i enfortir el projecte Relat, que bàsicament és treballar el producte primari aquí al municipi en totes les seves vessants. I llavors avui volíem començar la Fira de Botifarra amb un acte que és com de veritat es començava la botifarra, com de veritat es feia la botifarra i aquests negocis avui. L'altre dia, tot just ahir, anàvem a totes les cancel·leries de la Garriga a repartir les targetes d'invitació de l'acte de la inauguració que farem demà a les 8 del vespre i esteu totes i tots convidats a Can Luna. I a Can Oliveres ens vam aturar un moment amb l'Àgata i vam estar parlant amb la gent de Can Oliveres i ens deia que era una pena, que fa uns anys la Garriga tenia 14 cancel·leries i aquest negoci cada vegada més, com d'altres, amb el producte primari, es van perdent i nosaltres volíem també que aquesta memòria no es perdés i per això hem començat la Fira de Botifarra amb aquest acte que a nosaltres ens sembla simbòlic, és com comença veritablement la botifarra. Vull agrair a nivell tècnic a l'Enric i a l'Àgata perquè a nivell tècnic la veritat que la Fira de Botifarra i totes les accions que comporten aquests dies s'ho estan menjant els tècnics, mai millor dit, perquè estem en uns actes de menjar, però sí que és veritat que els vull agrair tota la tasca que estan fent, perquè quan l'Enric ens va proposar aquesta xerrada, més enllà de la Fira de Botifarra, creiem que enllaçava molt bé amb l'inici de rellançar el projecte Arrelat que volíem fer aquí al nostre municipi. Per tant, jo no m'enrotllaria més, deixo els que de veritat hi entenen, gràcies també a Llavora, gràcies a la gent també que ens ajuda, que ha fet molt de treball durant molts anys per potenciar aquest producte primari i per tant agrair-vos als 3 i als 4, l'Enric també, aquesta tasca i aquesta xerrada que segurament, estic segur, que serà molt interessant. Per tant, Enric, comencem? Gràcies, Àlex. Bé, com sabeu, des de fa dècades, sobretot des dels anys 60, la producció d'aliments a nivell global ha tendit a industrialitzar-se i a fer-se cada vegada més intensiva. I tant una cosa com l'altra han aconseguit produir tones i tones d'aliments, de fet tantes tones i tan mal repartides que moltes s'han d'acabar llançant, però també han comportat això, multitud de problemes ambientals, socials, de salut, ètics, i també tant una cosa com l'altra, aquesta industrialització, aquesta intensificació, tendeixen, per inèrcia del sistema, a carregar-se a les petites explotacions o les que volen fer les coses d'una altra manera. Com deia l'Àlex, com que comencem la Fira de la Botifarra i toca parlar de porcs, fa poc, si no el veu veure, segur que em veu sentir parlar del sense ficció aquell que parlava de les macrogranges, mostrava tots aquests aspectes de la producció industrial intensiva, però parlant en concret de Catalunya i de porcs. I vam pensar que per aquesta xerrada inaugural, si l'organitzàvem o la preparàvem des de l'àrea de patrimoni, evidentment ens toca parlar de patrimoni, de llegat, d'història, però tot plegat crèiem que no tenia sentit si ho fèiem de manera deslligada del present i del futur del nostre entorn. I ens va semblar que podíem fer una barreja de gent que ens permetés parlar del maneig tradicional a pagès del bestiar i dels porcs en concret, amb gent que l'ha viscut a casa des de tota la vida, i per l'altra que també seria molt interessant veure les alternatives actuals a aquesta producció industrialitzada i intensiva, veient l'exemple d'un model de producció ecològica de porcs. I veient totes dues coses, ens semblava també molt interessant
adonar-nos, veure fins a quin punt hi ha aspectes en comú, no? Que coincideixen del maneig tradicional dels porcs a pagès i el que estan fent actualment a nivell, el que s'està fent a nivell ecològic, no? Entre l'abans i allò que tard o d'hora haurà d'acabar sent el després de la producció industrialitzada i intensiva. I per fer-ho, us presento molt ràpid qui tenim aquí. N'hi ha dos que segurament els coneixeu millor que no pas jo, però allà al fons de tot, en Joan Mas Gordi, que va néixer fa 80 anys a Can Torre de la Riba, una masia de la part nord del terme de la Garriga. Em deia l'altre dia que a 14 anys, quan va plegar a l'escola, ell va ser l'únic dels 4 germans que volia seguir fent de pagès, no? I va començar a fer de pagès, però que als 18 anys, amb el boom de la Sati, a casa li van dir, escolta, vés a la Sati, que tindràs un sou i tindràs una jubilació i no sé quantes, i és el que va fer, i va poder seguir fent de pagès com a segona activitat, i una vegada es va jubilar, va tornar a fer de pagès, i fins ara anem així. Vaig fent el que puc, cada dia menys. Home, esclar. I al seu costat tenim en Josep Ferrer i Mas, que va néixer fa 93 anys a Barcelona, i em deia que va venir a la Garriga, a Can Mas, on segueix vivint avui, que és una petita masia que hi ha al tram de la carretera de l'Ametlla, que encara es conserva, pràcticament tocant al terme de l'Ametlla. Amb 6 anys va venir cap aquí durant la guerra. Va estallar la guerra, va venir cap aquí. Perquè havia quedat sol l'avi aquí, i va venir cap aquí, i ja es va quedar aquí, i a partir dels 12 anys va començar a fer de pagès i de ramader. I bullir vaques. I des de llavors, sempre a la mateixa explotació de Can Mas. Ja està poder uns 30 anys que teníem vaques i llavors ja vaig plegar i vaig posar porcs i hem continuat fent així. I llavors vaig treure els porcs i truges i vam posar conill. Però si marxo d'una avaria encara me'n trobo més amb una altra. Ja se sap, és normal, és normal. Ara ho veurem, Amb el bestiar és el que pots anar a buscar. I finalment tenim en Pino de Las, que és una mica més jove que els seus contrincants avui, que té un projecte amb un soci, amb en Lluís Vila, si no m'equivoco, que es diu Llavora, que fan porc ecològic a l'Alt Empordà, i que ens explicarà quina és la seva experiència amb tot això. Llavors, la idea que tenim de la xerrada és fer més o menys uns 20-25 minuts entre en Joan i en Josep. Jo els aniré fent alguna pregunta, això, perquè ens vagin explicant els seus casos, i després en Pino farà també això, 20-25 minuts explicant el seu projecte, i al final obrirem torn perquè qui vulgui pugui fer les preguntes o portar el que vulgui. Sense més, jo he de parlar molt poc, o sigui que us vaig dient coses. Pensàvem, el que us deia abans, de començar parlant, abans de parlar de porcs, parlem de l'altre bestiar que hi havia a pagès, el bestiar que teníeu a casa vostra. Quin bestiar teníeu, per què el teníeu, què en fèieu d'aquest bestiar? Per exemple, a casa, com hi havia moltes cases de pagès, 5 o 6 vaques, es portava la llet al poble, alguns veïns venien a buscar la llet a casa, i d'aquella manera es anava tirant. Hi havia conills, hi havia gallines, hi havia pollastres, una mica de tot. Era el que hi havia en una casa. Es matava el porc, ja hi havia menjar, si es matava un conill, si es matava... Pollastres no masses, pollastres guardava per dies assenyalats, per Nadal, per la festa major. No es menjava pollastre cada setmana, com ara, no, es menjava pollastre dies assenyalats. I d'aquesta manera es anava tirant endavant. Sí. Josep. Doncs mira, més o menys el mateix, perquè de vaques a casa teníem les vaques entre 8 i 10 i repartíem, primer havíem portat la llet a Can Danone, que la passava al regler de l'Ametlla a buscar la llet, i llavors em vaig decidir que sempre buscar una mica més de quartos perquè la cosa no anava pas massa bé, i la portava a 3 botigues d'aquí a la Garriga. Molt esforç, perquè llavors has de donar el pinso i corrents cap a portar la llet perquè ja te l'esperaven i així s'anava. I llavors la cosa, mira, hi ha problemes amb les vaques perquè els breguers hi ha problemes. Llavors vaig posar màquina i em van sortir molt bé. Vaig anar molt bé perquè val la pena, però llavors també tenien problemes perquè les vaques s'ha d'estar... El breguer és molt delicat. I vaig anar-m'ho traient i llavors vaig posar
porcs, tenia 30 truges i mantenia el garrí quan m'anava cart, me'l venia, i quan anava brat me'l quedava. I així s'ha anat continuant fins a cert punt. I fins quan m'he anat començant a fer més gran vaig canviar de porc perquè portava molta feina, em feia el pinso, i això em feia el pinso de les truges i em feia el pinso del porc d'engreix. Que el porc d'engreix també em resultava bastant bé de preu perquè sabia el que hi posava, els minerals i tot. I així vaig continuar, i llavors també vaig fer la llet per la casa Leti, vaig fer unes fórmules de llet que em van dir que jo les vaig fer amb els vedells. Tenia un lot de vedells, de 10 vedells, i cada setmana el que menjaven, el que guanyaven, i si hi havia un de malalt, el que els hi feia, doncs clar, però et vas fent gran i vas canviant perquè la cosa tampoc funciona tant com això. I vaig posar el conill i fatal, però perquè el conill no n'hi ha prou que agafi la mixomatosis. El conill et va agafar l'enfermetat aquesta que agafava els cavalls allà baix a Andalusia, i tenies el mascle que et anava la mar de bé, i amb un plegat i treies la conilla i el trobaves mort. I llavors tenia 90 conilles i doncs, esclar, llavors tenia el Pucurull que em venia a buscar els conills, i així s'hem anat defensant fins que vaig dir, s'ha acabat, ja n'hi ha prou. Fins aquí hem arribat, no? No, és que és així. Entenc, el Josep tenia una producció, diguéssim, més potent, diguéssim, no? Es dedicava a això. Ell s'hi dedicava al 100%. Al 100%. Entenc que a casa vostra devíeu tenir bestiar. Ho has insinuat amb els pollastres, eh? És a dir, que de pollastres, tot i tenir-ne, vosaltres en menjàveu poc, diguéssim, no? El pollastre és una cosa ja una mica seleccionada, ja. I amb la resta de bestiar, és a dir, que el teníeu tant per consum propi com per vendre? No, també es venien conills, també els porcs, per exemple, quan naixien en porcs, si valien cèntims es venien, si no s'engreixaven, depèn com estava l'assumpte, també es havia de fer algun dineret, i l'altre es venia. Si valien cèntims es venia el garrí, i si no es guardava algun per engreixar. Això, 1 o 2 cada any, això es guardava. Conills també en venien. Jo recordo que quan treballava a l'Assat i feia el torn de nit, el dijous, al matí, agafava el cistell d'anar al mercat, el posava, tenia una lambreta, i agafava el cistell i m'anava a Granollers a vendre conills. Jo me'n recordo d'això. Baixàveu a mercat, allà al Rengle, a vendre els conills. Me'n recordo jo, sí, home. I ben contents que estàvem, portar algun dineret a casa, esclar. I l'alimentació de tot aquest... Abans, ara en Josep deia que es feien el pinso. L'alimentació venia dels vostres... Aviam, per exemple, el porc que engreixàvem per casa es portava la farina, si hi havia ordi, blat de moro, fava, el que fos, es portava al molí de Blancafort, allà es molia, i llavors allò era el que anàvem donant en el porc. En el porc jo també recordo que es feia calderada. Jo un parell de cops a la setmana feia calderada, vol dir patata petita, vol dir fulles de col, tot allò es bullia i tot allò es barrejava una mica amb el menjar, amb l'ordi, farina d'ordi i tot això, i allò es anava alimentant el porc. I a poc a poc. El porc també sortia a furgar, se li tornava a tirar verd, o sigui, no era un porc dintre la quadra i s'acabava, no, sortia a furgar, sortia a menjar verd, etc. Molt diferent del que es fa ara, els porcs que s'engreixen ara. No heu parlat cap dels dos, no sé si, perquè possiblement no en teníeu a casa, ni de xais, ni d'ovelles, ni de cabres. Jo això a casa no en teníeu. No, això no. Però abans, quan estàvem xerrant, dèieu que a la Garriga hi havia uns quants ramats. Jo sí, jo recordo diversos ramats a la Garriga. I és quan jo dic que si s'hagués respectat, o s'hagués guanyat una mica la vida, s'hagués respectat una mica el món rural, la pagesia, teníem moltes masies al mig de la muntanya, que hi havia feixes de conreu, oliveres, vinya, i allò era tallafocs naturals, ho he dit 1000 vegades, això poder ser una mica pesat. I ara s'han de fer tallafocs perquè tot allò s'ha abandonat i està invadit. És la meva humil opinió, però ho penso. Passa que el pagès s'ha deixat sempre una mica així. No veieu com estan ara, No veieu com estan ara. Estan tots contents, I, Josep, i vosaltres també us fèieu, és a dir, el pinso i tot plegat, us ho fèieu amb el que produïeu a casa? Mira, toquem el pollastre. Nosaltres ens en quedem, per exemple, una vintena. Llavors agafo el poll de petit i agafo el pinso que hi ha.
Però en aquell pinso, quan el poll ja és tomaquer, que ja canvia la ploma, llavors els hi poso pèsols a la farina, els hi barrejo un 20%, un 20% d'això, i surt una carn fantàstica, boníssima. Te la menges a la brasa i dius, això sí que és bo. Depèn del que Això sí menges. que és bo. Ho esteu dient en present perquè ho seguiu fent, això? Sí? Ho dic, ho esteu dient en present perquè ho seguiu fent, No I tant, no expliqueu pas coses. i tant. I després una altra cosa, el pollastre blanc, el pollastre blanc en menja i està allà al costat i no es mou i de seguida s'engreixa i surt més aviat. Però nosaltres agafem ros, però el ros fa que queda esquena d'ase, esquena d'ase. Doncs posant així amb el pèsol o faves, que els barrejo així, escolta, un 20%, doncs resulta que a l'hora de matar el pollastre té la carn, la petxuga plena. La petxuga està plena i això dona gust, perquè llavors agafes una petxuga d'aquella i la fas per rebossar i quedes fantàstic. El pollastre d'avui dia, un pollastre de granja blanc, que té un pam quadrat d'espai, menjar i beure i jeure. Esclar, allò no és carn, allò és pinso. Sí, home. I això és igual que el porc, quan em feia el porc per casa, que em mantenia per matar l'any. Quan era nodricet ja li començava a donar faves i pèsols, perquè li deixa una carn en riu-te'n d'aquest jabuco. En riu-te'n perquè val la pena. Agafaves pèsols. Llavors hi posaves un 30%. Un 30%. I el pollastre vaig fer això perquè vaig comprar una vegada una partida d'ànecs per menjar-nos a casa i, esclar, sents que fan... amb el fetge em fan... Mira, ara no em surt. Bueno, exacte, paté. Doncs resulta que si els ànecs, que és un bestiar que no remuga, que s'ho menja, i escolta, doncs, per què el pollastre ha d'anar bé igual? Perquè les ànecs i les oques els donen, amb un embut els hi donen, per fer el paté. Doncs, escolta, ha d'anar bé, escolta, oli molt llum, i val la pena, el pollet comença ja que treu la ploma, ja el pots posar bé, i tranquil. I quina carn. I els espais on guardàveu el bestiar? És a dir, abans d'entrar en els porcs, anem veient fotos aquí, alguna foto antiga de la Garriga, i sempre surten les cases de pagès amb el bestiar per fora, no? Es veu passejant per allà, no? Es veu la barreja de... Com els guardàveu? És a dir, teníeu corts específiques, voltaven per... Les vaques estaven en quadre i lligades. Sí. Els porcs estaven en una cort, si era per engreix i els deixaven córrer, perquè sortís la carn una mica millor, que forguessin, que mengessin verd, i allò... Els conills estaven en gàbia, les gallines pollastres també estaven engaviats, també eren galliners de terra, vull dir que rascaven tot el dia, a salsirava verd... A casa les gallines són ben bé que tenen el seu pollastre, 20 gallines, amb el seu pollastre, que són felices. Es garrapen, es berruguen per allà tant com volen. Després mengen, a part del pinso, mengen verd cada dia. Cada dia. I després blat de moro plata. Que això em va costar molt perquè ara no em ve, però abans jo em havia comprat, quan tenia tan bestiar, camions que venien de l'Argentina, però ara fa molts anys que no em ve. Però un bon dia, després fa 12 anys, que dic, és possible que no vinguin, tot era ussa i d'aquest transgètic. I vaig comprar un sac que vaig veure que hi havia una barreja. Vaig agafar uns quants grans i els vaig plantar, poder una trentena. Em va sortir blat de moro plata i des de llavors tinc blat de moro plata. Quina diferència hi ha. Els ous, trenques un ou i és que quan has trencat vols fer una truita, la feina és teva per desfer el rovell.
i aquell color tan maco. I et fas un ou ferrat i disfrutes. L'avantatge és això. Anem als porcs. És a dir, el porc per casa, Sí. Què representava en l'alimentació familiar? És a dir, Tenia el al llarg de rebost, l'any. tenia una reserva en el rebost, que llavors allò amb cansalada, botifarres, o sigui, es feia servir molt per amanir la vianda, es fonia el llard, la cansalada, i allò, aquell suc era suc de cansalada. No, el que hi ha ara, que allò és suc d'algo, de plàstic, dic jo. No, Bueno. no dic contra ningú. S'ha de dir tot. Sí, Llavors, els porcs, quan mataven un porc, sí, tenia un any. i tant, sí. Un any de... I ara, sobre una- pues, després d'haver-lo desmamat, 3 mesos ja va al matadero. Per què? És normal. Els pinsos no són pas baratos. Doncs se'ls ha d'apretar i que llavors marxin aviat per mort de tenir un petit benefici. Mira, una vegada vaig estar parlant amb una persona que havia comprat 100. Havia comprat 100 i eren guapos, molt macos, uns nodrissos molt macos. I a mi em va semblar que s'equivocava amb el pinso, però li va donar, els va donar pinso d'aquest de creixement, que era aquell escart. Sabeu què li va quedar amb 100 porcs? 50 euros. Déu-n'hi-do. I no va pas comptar la feina. Sense comptar la feina, esclar. Doncs és així. I tenia 80 truges, però els va haver de plegar, perquè no les tenia en condicions com li van demanar. El berro, tenia un berro molt ferm. I havia de tenir, que era la meitat d'on estava el berro, havia de ser el doble. I va haver de plegar, I així han de plegar la majoria. Què més? El porc aquest, seguim parlant del porc que era per casa, Sí. El porc... Quan ens parlàveu de la matança i de la gent que venia a treballar per la matança... Però el dia de la matança era una festa a casa, era una festa. Jo recordo que baixava un senyor de Figaró, el general, li dèiem, arribava a casa a les 6 del matí i baixava amb matxo, baixava no amb cotxe ni moto, no, amb cavall, amb un matxo. Vull dir que devia marxar allà a les 5 del matí. I ja les dones ja tenien la caldera de l'aigua calenta, llavors arribava, es treia el porc, es degollava, es pelava, no amb gas, no, amb rama de gatosa. Ah, no, el gas botar i... No, doncs a casa no es feia pas amb gas. A casa no sé si hi havia gas aquell temps. Recordo que agafaven rama d'olivera, de cafè, o sigui, es cremaves, es pelava el porc. I llavors ja es anava desfent, venia una persona que en deia la muadera, que era la que dirigia una mica les carns, si voleu botifarra, que voleu això, voleu allò, i anava distribuint les carns. I llavors ja de seguida una cosa molt important, que no es tastava el porc fins que s'ha anat al veterinari, fins que s'ha anat al veterinari. Analitzat. Analitzar-lo, perquè aquí a la Garriga fa uns anys hi va haver un problema de la triquina. Doncs no es tastava el porc fins que no es havia portat al veterinari. Quants anys fa que hi va haver aquest problema de la triquina? Home, fa anys, què pot fer? Poder més, fins a 50 anys. Jo era molt jove. I poder 60 i tot. Val, sí. I hi va haver algun mort, hi va haver un merder impressionant. I els porcs que teníeu per vendre a casa, abans dèieu que si anava a bon preu, veníeu als garrins, no? Si no, els engreixàvem i es venien a les botigues de la Garriga. Si venia algun carnisser, se li venia un porc, 2 porcs, la setmana que ve un altre i es anava traient d'aquesta manera. A punt de matança, diguéssim. Sí, ja per matar es portava al matadero i llavors ja es matava i es pagava el que tocava aquell temps, no me'n recordo, i ja està. Sí. I, Josep, hi ha algun altre secret d'aquests d'engreix, de l'alimentació dels porcs? El dia que us vaig venir a veure a casa m'explicàveu moltes coses, Hi havia... Sí, bueno, d'engreix és això. Depèn del que menja. El pèsol i les faves és el millor que hi ha per tenir la carn i després una cosa, la carn no és seca, més ajuda, no és tan grassa i és
molt més... que ja ho saps, això? Vale. Encara que la carn ha de tenir una mica de grassa per ser bona, també, Si la carn... Jo recordo un any que vam fer els porcs tan magres, que va sortir una botifarra que no valia res. Te'n recordes, tu, d'això? Bueno, ara anem per la botifarra. La botifarra, va, parlem de La botifarra. Nosaltres, la botifarra negra, la sang només es feien per tenyir-la. Agafàvem el perol de la caldera i després carn de la botifarra crua, un grapat així, per sempre servien 5 o 6 quilos en el perol, 1 quilo ben bé de carn d'aquella. I llavors et surt una carn de la negra que, bueno, és extraordinària. I després la d'ous igual. A la d'ous hi posàvem, per exemple, en un perol de 5 o 6 quilos, hi posàvem un parell de dotzenes d'ous, dels de casa. I llavors, la carn també d'això. I sortia una botifarra d'ous que avui no es pot. Avui no la trobes bona. Avui no la trobem bona. Ho sento, però no la trobem bona. És molt diferent com es fan les coses. Després passa una cosa, que el porc, si té un any o té 5 mesos, aquí hi ha molta diferència. Perquè aquests porcs que venen gaiant de la gla, no tots sempre en gla, perquè de gla només n'hi ha 3 mesos. El que més és el nom. Recordo fa uns anys que parlàvem amb la Pepeta, que vivia a Ca l'Arcís, no sé si la recordeu, d'aquí al Serrat de l'Ocata. Sí. I deia que no trobava botifarres bones ara perquè les botifarres havien de portar molt pebre i que es notés. Sí. El pebre dona punt, dona punt al trago, si hi ha pebre, però avui les persones no volem tant pebre. Jo ja en soc un, tant com no, perquè llavors faríem com els gossos, ressegant el cul per terra. I per anar acabant ja, parlàvem també abans de com ha canviat la cosa al llarg del temps, no? És a dir, des que éreu petits, vosaltres hi teníeu tot aquest bestiar que hem estat parlant ara i el porc, i a mesura que han anat passant els anys, què ha anat canviant? Sí, ha canviat. Anem per les vaques. Abans una vaca, quan et feia 20 litres de llet o 25, era, ja una vaca bona. En canvi, més tard ja era 30. Jo havia tingut una vaca de 40 litres. Una flor. Cuidado. No fotem. Doncs, aquella vaca li vaig comptar que en 9 mesos, amb una cria, havia fet 9.000 litres de llet, amb una cria. I això és que els pinsos, la classe de les vaques, que han vingut races de l'estranger, amb això de l'examinació, doncs han sortit bestiar molt més bo. I és això. Joan. No, jo en una casa amb unes quantes vaques, ja es vivia, més o menys es vivia bé, es anava tirant endavant. És ara que s'han de tenir grans explotacions, infinitat d'hectàrees de terreno, maquinària, ha canviat molt la cosa. La maquinària, qualsevol tractoret vol molts calés. Abans llauràvem amb l'animal. L'animal s'alimentava del que sortia a la terra, fos ufals, fos farratge, el que fos. Trapadella. El que fos, farratge, el que fos. Ara ja, quan s'engega el tractor, ja tens el gasoil, ja has d'omplir el dipòsit. Les eines, és molt diferent. Es fa molta feina, sí, més còmode, però és un món bastant complicadet. Per això hem arribat on hem arribat, perquè la feina no ha sigut tan desastrosa, perquè jo tenia 12 i 13 anys que anava a llaurar amb el cavall amb la de rodes, que la feina era meva per girar quan arribava a cap. Doncs ara és molt diferent, Jo també una cosa que recordo molt, ho he dit moltes vegades, la primera vegada que vaig anar al poble amb el carro, em van fer anar o em van deixar anar, que vaig anar, em semblava que anava amb un Maserati, jo vaig baixar, hòstia, quina alegria.
Vull dir que si li dic al net petit que és un enamorat dels cotxes, se n'en fotrà per anar-hi tornant. Però jo em semblava anar al poble amb el carro. Anaves a buscar un sac d'algú, anaves a buscar el carbó, anaves a buscar poca cosa, però poder anar al poble amb el carro ja va ser l'hòstia. I home, molt diferent. I l'altra cosa... Digues. No, digues. No. Més en relació amb l'agricultura, em sembla que era parlant de la Trapadella, que em dèieu el dia que us vaig venir a veure, no? Expliqueu-me allò que dèieu de la Trapadella, que abans es plantava... Bueno, això passa una cosa, que abans plovia més. Sí. I que ara moltes llavors que abans es feien, ara no es poden fer. Perquè mira, la Trapadella se sembra i deien que ha de veure sortir l'amo del camp, tirar el rastre per sobre i el planat, ja està. Ara això no s'entendria. Els naps, era igual. El nap és una fulla, una grana molt petita. Sabeu com se sembrava? Barrejàvem el gra amb la sorra i llavors amb el puny mig tancat escampàvem el gra i el que sortia així. Igual que l'ofals. L'ofals ara es pot fer amb la sembradora, però jo l'havia sembrat a mà i sempre amb el puny tancat perquè no sortís de cop. I tot és així. I què passaria ara si ho féssiu així? Doncs no naixeria res perquè no plou. Llavors, si no veus que ara s'ha sembrat i a la terra 4 gotes ja està sec. És molt diferent. Però ells que no havia plogut, que no plovia, també me'n recordo d'algun. Jo recordo, per exemple, quan es plantava la col de fulla, per llavors aquella El secà. No, es plantava, jo recordo que el pare, en vez de fer un soc i regal amb el soc, perquè no hi havia aigua, havíem anat a buscar aigua amb la bota de la mesquita a la riera i fer un sot i regal una per una. Vol dir que d'anys secs també n'hi ha hagut, tan seguits poder no, però també hi ha hagut sequeres, també hi ha hagut inundacions, sí. No sabem el que durarà aquesta, però anys de sequera també n'hi ha hagut. Jo recordo, per exemple, això, i haver-se assecat la font, la bassa, el rec Monar sec, etc. Mira, el segon any de la centúria passada, apenes vam poder sembrar. Al poble del meu pare ningú va poder sembrar. I justament el germà del meu avi, que era sec, el terreny completament sec, va dir, vinga, jo vaig a tirar el gra. I perquè llavors no tiraven abono perquè no hi havia quartos. Feien l'abono cremant terra, però feien així. Resulta que ell va sembrar en sec i al poble li deien el loco. Però, esclar, va passar un mes o va passar 2 i quan va ploure llavors ja era massa tard per sembrar-ne. Però que ell ja tenia el gra al cap. Li va néixer, va tenir una anyada extraordinària i li deien el loco perquè havia sembrat així. Els altres s'ho van mirar i ell va tenir gra. Ja es diu que la pitjor anyada és no sembrar. La pitjor anyada és no sembrar. Ara, el sembres i ho tens a l'aventura del temps. I en el temps has de tenir paciència. Perquè, mira, torna a començar, si no n'hi ha. Bé, doncs fem un salt en el temps, no? I Pino, tu mateix. Jo aquí sí que via lliure... Bueno, en primer lloc, moltes gràcies per haver-nos convidat. S'han dit tantes coses. Jo soc de ciutat. Jo soc de Barcelona, no soc fill de pagès. Podem donar la mà, doncs. La meva dona sí que és de pagès. I a casa li deien que amunt de Barcelona no i amunt pagès tampoc. I amunt de Barcelona i el cabron es fa pagès. I així va anar. I per exemple, doncs ara parlàveu de les parts de la casa. Nosaltres, la nostra habitació, la de la meva dona i meva, està al quarto dels polls. La cuina la tenim al corral de les vaques, perquè abans sí que les unitats familiars vivien diverses generacions juntes, però la vida moderna, la intimitat, la independència, la llibertat, que abans la gent havia de ser més disciplinada a la família, ens van fer arreglar-nos una part que estava en desús perquè els meus sogres no ho són pas de pagesos. I aleshores ha sigut un reengegar una explotació. Això em porta a enllaçar una miqueta amb el que significa llavora. Llavora significa truja destinada a la cria, és la truja que el ramader es guarda per produir, no? I això és la definició del diccionari. Però si mires l'etimologia del mot, te'n vas a que llavora té a veure amb llavor,
no? Que és l'origen de la vida, no? Una cosa doncs, que genera expectatives i una possible collita, i això ens agradava, vincular-ho al haver fet una passa enrere o una passa endavant, no ho sé, haver fet un projecte diferent de com és la producció de porcs actualment. I llavora també està relacionat amb labora, que significa treball. Per tant, és la truja destinada a la cria o la truja de treball o la truja de llavor. No? I aquesta ens va semblar doncs, que una paraula específica del porc enllaçava amb molta intenció, diguéssim, del que és el nostre projecte. No? El vam engegar el 2016. Jo abans sí que jo tenia vincle amb la pagesia perquè treballava a la Unió de Pagesos de Catalunya. Ara aquests dies he estat una mica a l'autopista per allò que explicaven. No? Vull dir, hi ha molts de problemes i potser el més important de tot, però no de la pagesia sinó del país en conjunt, és que menys de l'1% de la població activa, no de la població activa, és a dir, de la població que treballa, doncs es dedica a l'agricultura. I això comptant els assalariats del camp. I això sí que és nou en la història de la humanitat, que una societat, menys de l'1% de la població que treballa es dediqui a la producció d'aliments, que és una cosa tan essencial i necessària per la vida. No? I aquí estem, com a país. Aleshores, Llavora és un projecte que molt petit, tenim unes 40 i pico truges, amb ganes d'arribar fins a les 60 i alguna cosa, perquè ja no som una explotació familiar agrària, som una empresa moderna de gent que es posa a tirar en marxa un negoci i per tant la meva dona no és pagesa, els meus fills no ho sé, els meus sogres tampoc i per tant el que sí que necessitem és ser un equip, perquè si estàs en una explotació sol al capdavant no et pots posar malalt, hauràs de treballar tots els dies de l'any, però hi ha moltes coses que no les pots fer. No? I si has de vendre el producte, en una ciutat moderna en què t'has de desplaçar, on la majoria de la gent està a la ciutat, doncs t'has d'ocupar de la distribució, de la logística, de la indústria, perquè hi ha una frase que es fa servir, i aniré dient coses, hi ha una frase que es diu molt del camp al plat, no, això és una mentida, les coses no van del camp al plat, les coses van del camp a la indústria, a la distribució i aleshores al plat, i això vol dir llocs de treball. No? Llocs de treball, economia local, els nostres pobles. I als nostres pobles hi ha llocs de treball, hi ha escoles, hi ha serveis de salut, hi ha el que es coneix com a desenvolupament rural, que dius, què és el desenvolupament rural? El desenvolupament rural és que la gent pugui treballar als seus pobles. No? A Ventalló, a l'Alt Empordà. I aleshores nosaltres anem dels camps a la diligència, que li diem, que és la cooperativa que hem muntat per distribuir. Els camps, nosaltres no tenim prou terra per alimentar el nostre bestiar. Això és un tema molt, molt, molt important, perquè quan parlem de carn de proximitat, el que hem de parlar és d'agricultura de proximitat. No hi ha carn de proximitat sense agricultura de proximitat, perquè els animals, si han de menjar de l'altra punta de món, doncs nosaltres hem apostat per fer-ho i aleshores tenim 17 hectàrees de conreus extensius on fem farratges, llegums i cereals que donem al nostre bestiar i a part formem part d'una associació que es diu Espègia, Associació de Productors de Conreus Extensius de Comarques de Girona o alguna cosa així, no sé. I allà comprem la resta de les matèries primeres que necessitem. A la pràctica vol dir que comprem els cereals i llegums que ens manquen, perquè el farratge sí que ens el fem tot nosaltres, entre l'Alt Empordà i el Pla de l'Estany. No? Que al costat del que seria la indústria del porc globalitzada, no? o de la carn globalitzada que mou matèries primeres i carn arreu del món, doncs és realment baixar molt l'escala. Vale? Però no seríem autosuficients. I això és important. El tema de l'autosuficiència, que de vegades també es presenta com un valor de les explotacions, en realitat l'autosuficiència està sobrevalorada. El que és important és tenir una comunitat de projectes o d'altres professionals o d'altres empreses amb els quals et relaciones i amb els quals pots fer tractes justos. I això també és una altra paraula molt important. Vull dir, els problemes que tenim ara, sobretot, no és de si produïm bé o produïm malament o per qui produïm, sinó que hi ha un problema de tractes justos amb la pagesia. Per això la gent abandona. Si la gent es guanyés bé la vida, segurament hi hauria més pagesos i segurament si la gent pogués accedir a la terra, doncs segurament tindríem força més pagesos en aquest país. Per exemple, els immigrants. Hi ha molts immigrants que treballen a l'agricultura, el problema que tenen, segurament voldrien tirar en marxa els seus projectes, posar en marxa els seus projectes productius, però no poden perquè no hi ha accés a la terra, no hi ha accés a l'aigua, no hi ha accés a la maquinària, no? Que costa molts calés. Jo he tingut la sort que vaig anar a caure a una casa que tenien una mica de terra i una granja. Els camps, la terra... I aquí tenim un camió de pinso molt antic, de fa dècades, de bastantes dècades. Nosaltres hem recuperat un molí de pinso d'aquests dels que parlava molts ramaders, quan els ramaders eren propietaris del seu bestiar, és a dir,
tenien les seves gallines, els seus conills, les seves vaques, els seus vedells o el que fos, o els seus porcs, les seves truges, la gent acostumava a anar a infraestructures que podien ser comunes o privades, és igual, a contractar un servei de molturació i d'ensecat, del que sigui, del seu pinso. No? Doncs nosaltres va quedar un molí en desús al nostre poble i l'hem tornat a posar en marxa. Vale? Era l'últim ramader que tenia truges a Ventalló, ho va plegar per diferents històries i vam apretar el botó, funcionava i vam dir, ostres, per què no el tornem a posar en marxa? Per ell no és una activitat molt rendible, evidentment es guanya uns calés, però el potencial del molí és molt més. El que passa és que hi ha una voluntat de sobreviure, no? De mantenir els equipaments en funcionament. No? I aleshores tenim aquest acord i aquest camió és un camió que ve des del molí de Pinso, que està a 500 metres de la granja i ens porta el Pinso a nosaltres i res més, perquè segurament no podria anar gaire més lluny aquest camió. Vale? Després tenim la granja, que era el motiu pel qual ens hi vam posar. Jo treballava a la Unió de Pagesos, el 2002 vaig viure la pesta porcina a Osona i vaig haver d'estar moltes hores amb els ramaders independents, hiperprofessionalitzats, hiperespecialitzats i adaptats a una realitat que galopava, no? Que és la indústria de la carn, on encara hi havia força ramaders que eren propietaris de les truges, no? Ja havien passat de les 30 a les 100, a les 150, a les 200, a les 300, 400 truges en cicle tancat, no? Per subministrar porcs a la gran indústria que ja exportava. No? I aleshores aquesta crisi sanitària el que els va deixar és absolutament exposats a un problema que és que tot el bestiar quedava immobilitzat i la ruïna. No? I ara, doncs, en aquell moment molts ramaders de porc van plegar i a mi això em va deixar molt impregnat aquest drama del ramader que s'esforça, treballa, s'adapta, es modernitza, s'especialitza i al final ve una crisi sanitària i patapam. No? Per què? Perquè una crisi sanitària el que et fan és et tanquen les fronteres a l'exportació, és un risc molt important, hi ha molts calés en joc i això té conseqüències sobre la ramaderia local. I aleshores vaig pensar, aquí cal una alternativa, cal que hi hagi productors que tornin a produir per un mercat local. No? Després això ens ha portat a pensar sobre moltes altres coses. No? I al cap de molts anys vam posar en marxa, vam reconvertir la granja que havia construït l'avi de la meva dona, que era un engreix de porcs de 700 places a raó de 2 engreixades i mitja a l'any, perquè ja heu parlat d'això, de 3-4 mesos d'engreix, 4 mesos, doncs són 2 engreixades i mitja, perquè entre engreixada i engreixada hi ha un temps que és el buit sanitari per desinfectar la granja, no? I després és aquest temps. Això són uns 1.800 porcs a l'any de productivitat. Nosaltres ara tenim aquestes 40 truges, 48, depèn de quantes llavors han entrat al ramat i quantes n'han sortit. No? I ara estem produint uns 600 porcs a l'any. Hem dividit per 3 la productivitat de la granja. Però resulta que quan treballàvem quan la granja estava integrada verticalment, no? Perquè la gent va començar a fer engreixos no per produir industrialment, sinó per seguir diversificant la seva explotació. Els engreixos no eren tan grans com són ara són de 10.000, 12.000 porcs els engreixos. Però la gent feia un engreix de 100, de 200, de 300, de 400, de 700, era aquest. Era molt, no? Però va ser un atrevit l'avi de la meva dona en aquell temps. No? Jo ho he vist, que això anirà bé. No? I ara s'ha quedat petit, no? S'ha quedat petit i no podem créixer perquè hi ha moltes granges, hi ha molta càrrega ramadera, amb tots els problemes ambientals que pot tenir això. No? Però en aquell moment no era una estratègia per abandonar la resta de sectors, sinó que les vaques anaven justes, les truges ja no les podies tenir perquè era poc competitiu, tenies un camp de melons, no sé, a la nostra zona pel turisme, pels hotels, jo què sé, moltes coses. No? Però com que tot anava malament i el porcí en canvi ha anat bé, doncs la gent ha anat ampliant allò que li donava renda. No? I ha anat llogant granges, també hi ha hagut oportunitats per llogar granges perquè altres pagesos plegaven. Bueno. Total, que vam reconvertir la granja, eren 700 places, 1.800 porcs a l'any, 0,2 llocs de treball directes, 0,3. És a dir, una part de la jornada, anar a arreglar el bestiar i després continuar amb altres coses. Ara que tenim un altre cop les truges i que fem nosaltres la venda directa i que després hem agafat més part, diguéssim, de tot el circuit, tenim 2 llocs de treball directes. O sigui, dividim per 3 la productivitat de la granja, dividim per 3 l'impacte ambiental de la granja, però generem 10 vegades més llocs de treball que quan treballem per la indústria. És a dir,
Com s'explica això? Dius, generem més riquesa? Nosaltres no, evidentment, 2.000 porcs o 1.800 porcs són més riquesa que 600 porcs. El que passa, aleshores al final arribes a la conclusió i dius, el que passa és que nosaltres repartim millor la riquesa. Això és el que passa. La riquesa que generem la repartim millor entre la gent que participem en aquest projecte. I això també és una cosa que ens hem adonat perquè ens hi hem trobat, no? Perquè necessitàvem pel maneig que fem, per la feina que tenim, no? Fem més coses, doncs ens adonem que has de pagar uns sous, no? I reparteixes millor la riquesa. És a dir, que hi ha gent que guanya molts diners, no? De la indústria de la carn global, i hi ha gent, i estava dient, és això, que la gent es guanya força bé la vida amb els porcs, però hi ha algú que se la guanya molt i molt i molt bé. I després allò d'allà dalt, aquell edifici, és l'escorxador. Quan ens vam conèixer amb el meu soci ja teníem localitzat aquest escorxador, perquè clar, tots els pobles de Catalunya tenen un escorxador municipal tancat. És biblioteca, sala d'exposicions, qualsevol cosa menys escorxador, no? Perquè havien deixat, diguéssim, de ser útils i, sobretot, l'administració ho volia fer tan bé, que la gent que estava al càrrec d'aquells escorxadors al final deia, escolta'm, quedeu-vos-el, no ens atabaleu més en tot això, no? Fa un moment, no? Nosaltres ens hi trobem en aquest escorxador, he parlat d'un problema de la triquina de fa 50 anys, no? De fa 50 anys, 40, 60, és igual. Em sembla que fa més de 30 anys o 40 anys que no hi ha ni un sol... El vostre cas de la triquina devia ser l'últim que hi devia haver a Catalunya, d'acord? Sí que hi ha alguna població de senglar en què es pot detectar la triquina, però de port domèstic fa més de 40 anys. I seguim analitzant el 100% dels animals que se'ls fa la triquina abans que surtin de l'escorxador. I això ens genera molts problemes, diguéssim, a nosaltres per logística, per procés industrial, per poder començar a transformar, tot i que estem parlant de molt pocs animals. Però aquest escorxador el gestionem en forma cooperativa, estava molt apurat aquest escorxador, vam entrar una mica de sang nova de ramaders, aquí es fan xais, porcs i vedells, multiespècie, això també és difícil de trobar. I ara que parlàveu de la qualitat, que evidentment els ingredients hi tenen molt a veure, el de les faves, els pèsols, això és superimportant i això nosaltres també ho tenim comprovat, si donem faves, no donem soja, no perquè estiguem en contra de soja, sinó perquè no es produïen aquí, i aleshores donem faves, pèsols, ordi, blat, pipes de girassol, userta i de tant en tant una mica de blat de moro. El que passa és que és més difícil de conservar bé el blat de moro. I aquest escorxador és molt important per no esgarrar aquell esforç que has fet en la qualitat en els últims moments de vida de l'animal, perquè quan vas als escorxadors industrials hi ha molta fressa, hi ha molts de cops, hi ha molta velocitat, hi ha molt d'estrès, i això, si us imagineu la sensació que vosaltres teniu al cos quan passeu por, si estàs passant por durant les últimes 24 hores, estàs una mica agarrativat i suós i històries. És molt important que la feina en aquests darrers moments de vida de l'animal es faci ben feta i amb la calma necessària. Això està estudiadíssim. Quan els porcs, si els hi dones bé de menjar i fas servir la genètica adequada, no treuen aigua, però també no ploren la carn. Però si han estat molt estressats, està estudiadíssim que si el porc ha estat molt estressat les últimes hores de vida, després la carn se'n ressent. Després el tema de la indústria, l'obrador, aquí veieu unes botifarres, per fer una pinzellada de connexió amb la terra, nosaltres tenim calculat que cada botifarra que produïm són 3 metres quadrats d'agricultura, perquè sabem que cada truja en cicle tancat, és a dir, una truja amb la seva productivitat de garrins i de porcs d'engreix, genera més o menys una quantitat de carn i sabem que el pinso que necessites per generar aquests quilos de carn són entre 2,5 i 3 hectàrees de conreus extensius. Si això ho transformes a botifarres, et surt una botifarra de 125 grams, 3 metres quadrats de terra. Botifarres de sal i pebre, nosaltres posem 4,5 grams de pebre i 14 grams de sal per quilo i la gent efectivament de vegades ens diu podríeu sense pebre? I diem no, són botifarres de sal i pebre. Voldríem, en realitat és una excusa perquè si no se'ns complica la logística massa, perquè també és veritat que has de decidir molt bé quins productes vols fer. Déu-n'hi-do els que fem, perquè el porc dona molt de sí,
però també dona molta feina, no? I fer segons quines coses que abans comentaven, amb cada animal doncs, vol dir moltes hores de treball que has de pagar i molta energia, perquè fer el perol doncs vol dir, o fer llar, doncs vol dir una persona allà i ningú vol pagar el llar. No? L'obrador està a uns 300 metres de l'escorxador, és dels tiets de la meva dona, i aleshores aquí generem, tant a l'escorxador com a l'obrador, doncs estem generant llocs de treball indirectes, o estem participant en aquestes relacions locals, no? que mantenen vius els nostres pobles. No? I després, això serien 2 productes, això és una sobrassada que fem, que l'hem fet inspirada en la sobrassada de la Marina Alta, que és de València, és més greixosa, això ens permet aprofitar més la cansalada, que de vegades la gent no vol greix, després podrem parlar del greix, però a València hi ha una sobrassada, que no és la de Mallorca, sinó que és... Hi va haver una colònia de mallorquins que van arribar a València, a la Marina Alta, i allà van fer sobrassada, i es diu la Marineta. I com que la meva mare és valenciana, i jo la recordava de petit, aquesta sobrassada, ja la tinc. I allò és el llom, i està així posat perquè envasem la carn sense plàstic. Vam ser els primers productors de carn fresca a Catalunya, tot i que som una empresa petita i insignificant, que vam utilitzar envàs compostable i que envasàvem al buit o que li traiem l'aire a les bosses. I això també és una d'aquelles coses miserables, no? Perquè efectivament la bossa és una mica més cara, però és compostable i estem en un moment en què hem de començar a reduir l'ús de determinats recursos, entre ells el plàstic, que contaminen molt, que si els microplàstics, que si són... Doncs aquesta bossa és compostable, pot anar a fracció orgànica, no la pots posar al compostador de casa, però la gent no té famers ni compostadors a casa, ha d'anar a la fracció orgànica perquè vagi a una planta de compostatge industrial on té prou força, igual que aquestes càpsules de cafè que diuen que són compostables i que a casa no es desfan mai, però si l'envies a una planta de compostatge allà sí que es desfan perquè és un compostatge amb més energia. No? I això blau, que aquí és la diligència perquè ens feia gràcia, la diligència per allò de... és la nostra empresa de logística i distribució, per allò del tema del Far West, però també per la feina ben feta, no? La diligència feta de manera diligent, perquè clar, per arribar del camp a la ciutat on està la gent, perquè clar, nosaltres produïm més porcs dels que es menjaria el nostre poble, no? O la nostra comarca. Potser la nostra comarca no, però ja seria una altra discussió. Però la gent que consumeix el nostre producte està molt repartida pel territori i això mateix els hi passa a molts petits productors de productes alimentaris. Si m'enrotllo massa m'ho dius, I aleshores hem muntat aquesta cooperativa perquè hi hagi un servei molt adaptat a les necessitats i unes rutes molt adaptades a les necessitats de petits productors. No? I perquè és veritat que existeixen, és molt complicada la logística, però no podem funcionar bé amb segons quines empreses de distribució per motius ètics, però també per manca de cura amb determinat producte. I clar, nosaltres tenim una relació, els petits productors, molt propera. No? Intentem fer aquest comerç de proximitat, no? Hi ha aquest tracte que l'intentes mantenir, encara que no et vegis les cares, no? Com serien les botigues que abans comentaves, no? que és aquest prescriptor que tens a la vora i que te'n pots refiar. Doncs necessitem una logística que ens doni garanties, no? Que els ous no arriben esclafats, perquè hi ha gent que hi ven ous, o que la carn no perd la cadena de fred, on tu puguis depositar tota la teva confiança després de tot aquest procés. No? Perquè pots guanyar un client costa, però perdre'l costa molt poquet. Costa que la caguis una vegada. No? I aleshores aquesta logística és important per a nosaltres. I ens permet arribar a més llocs. No? Abans érem 7 productors que estàvem tots voltant els dimecres anant pels mateixos llocs, no? O per les mateixes carreteres, i ara tenim 2 furgonetes que van per comarques de Barcelona, Girona, i arribem a més llocs. I això seria una mica com treballem. I aleshores això efectivament hi ha alguns aspectes, no? Abans parlaven del forgar dels porcs, nosaltres estem obsessionats a la granja amb que els animals puguin satisfer els seus comportaments naturals. Els seus comportaments naturals és el que els hi baixa l'estrès. Si els hi baixes l'estrès tenen benestar animal i tot el que dones en benestar animal l'animal t'ho retorna en salut. Forgar, no? És una cosa que els porcs a les granges
industrials no poden fer perquè tot el terra és de formigó i no hi ha res. I aleshores, com que no poden formigar, és quan es mosseguen les cues i aleshores es decideix tallar-los les cues. No? Tampoc els hi passa res per no tenir cua, però en realitat el que estàs és posant un parxe sobre un problema que hi ha allà. No? O, per exemple, les nostres truges no hem d'assistir mai als parts, no hem de punxar mai oxitocina perquè les nostres truges no estan engaviades quan pareixen i aleshores poden fer el niu. I està comprovat que quan les truges poden fer el niu, l'oxitocina es dispara. Vale? I això no vol dir que no tinguem problemes sanitaris, i en tenim. Per exemple, tenim un problema d'aixafaments, no? Però ja és una cosa d'aixafaments perquè la truja, com que està lliure, es dona la volta quan està dormint, pesa 300 quilos i els garrins pesen 500 grams i els primers 3 dies són crítics i t'enxafa el 18%. No? Però estem treballant. No? Hi ha molta recerca que no s'ha fet. Si tinguéssim un 5% de la recerca que s'ha arribat a fer en el sector industrial, que és un sector potentíssim, modern i excel·lent, no? A la seva manera, no? I que ha donat resposta a moltes coses o s'ha adaptat molt bé a la globalització, doncs en el procés de relocalització que teòricament haurem d'afrontar amb el canvi climàtic i l'escassetat de recursos, doncs necessitaríem que hi hagi molta recerca, amb un 5% de recerca que ha fet el sector que remena les cireres ara, segurament doncs milloraríem molt. No? I una reflexió final, perquè jo crec que menys de 10 incoherències doncs t'estan explicant una mentida i jo no vull fer un relat bucòlic del que és, vull dir, ens fem un fart de pencar. Jo pensava, abans de fer-me pagès, pensava que havia treballat dur, però en realitat ho vaig saber de veritat quan vaig fer pagès el 2016. Allò sí, ha sigut, no sé, una manera de curtir-me. Venen temps estem en una sequera, tindrem problemes ambientals o ens haurem d'adaptar, no? Les estacions sembla que es dilueixen, i nosaltres al final estem intentant, amb aquesta granja que s'assembla en part al que es feia abans, però no ben bé, intentem fer una producció que doni resposta als problemes del model productiu actual. Però no voldríem dir que seria massa agosarat dir que amb tants pocs anys d'experiència, amb la quantitat de coses que ens venen al cim, doncs que el nostre projecte realment està adaptat al món que ve. I és una pregunta, és una cosa que estem experimentant perquè poder, no? Volem ingredients locals per alimentar el bestiar. Què passa si no germinen bé les varietats de cereals i llegums que s'han fet servir aquí històricament? Què passa si no hi ha collita? Què passa si encadenem 4 anys de sequera i no tenim prou collita? Aquest any hem tingut molts problemes per trobar faves i pèsols. I aleshores, vull dir, estem en un moment d'incerteses i caldrà molta energia de molta gent per donar resposta a això. I no sé, ho deixaria aquí. Abans has dit, jo us passo la paraula a vosaltres perquè comenteu el que vulgueu, que després parlaríem de greix, has dit. El greix és molt important, sí. El greix és molt important perquè és potser el producte més nutritiu que existeix. Vull dir, el que passa és que en mengem massa de greix. I aleshores, clar, en una societat sedentària on no hi ha... No? Abans la gent tenia cansalada, no? Cansalada, però cansalada, penjada a la cuina salada i foties un tall i et menjaves un tall de cansalada. Ara ningú se li acudiria fer això, perquè no ho necessitem i perquè ens embafa, no? Però en realitat el greix és poder el que... Del pernil, aquest de Jabugo, que abans mencionava, el que ens agrada és el greix. I per què no tenim més greix a la llet o a la carn? Doncs perquè és molt car de produir en matèries primeres. Vull dir, si tu fas la conversió de quilos de pinso en carn magra, és un bon índex de conversió, és a dir, pocs quilos de pinso obtens força quilos de carn magra. I a la que l'animal comença a enriquir-se amb greix, aleshores necessites invertir molts més quilos de pinso. I això va en contra de la taxa de beneficis de la gran indústria alimentària. I aleshores, per què decidim sacrificar els porcs als 6 mesos de vida i no a l'any, com s'havia fet sempre? Doncs perquè en realitat és més rendible sacrificar-los abans. I ara han descobert que poden fer carn vegetal, si és que és carn, perquè el que agafen és allò que els hi donaven els porcs per convertir-ho en carn magra, ho converteixen directament en hamburgueses, no? I ens estan robant, diguéssim, la capacitat de fer aliments ben parits, no? I amb la llet ha passat igual, no? La llet, com es paga el ramader la llet? Per el greix que porta. I què ens venen a nosaltres? Aigua.
llet semidesnatada, desnatada, iogurt desnatat i iogurt que no és iogurt i llet que és una beguda vegetal. I això sí que dona molts calés, no? Que ja em sembla bé, qui vulgui aquests productes, però en realitat estem perdent aliments de qualitat. I amb la carn passa igual. Vull dir, més val I això ja ha passat, amb la gastronomia i els productes gourmet i tot això, que s'ha hagut de recuperar forçosament, no? Aquelles carns que porten més greix, més infiltració, bla, bla, i tots aquests rotllos, no? Però en realitat doncs és que el greix és sa. És el vostre torn. Us passo el micro, qui vulgui fer res, qualsevol pregunta, aportació, comentari. Aprofiteu. Sí, que cal. Sí, cal micro. La pregunta és, la paperassa també forma part de tot el tinglado i no l'has mencionada. I el tema sanitari, per demostrar que és ecològic, són dues preguntes, per demostrar que és ecològic, com funciona això? Alguna altra pregunta? El pebre que posen en els botifarres. No, jo només volia preguntar la sau i el pebre que poses a les botifarres. A les salsitxes i la carn picada hi posem 2,5 grams de pebre i 14 de sal, i a les botifarres, pel fet que ja és un producte... Això ho fem per la mainada, perquè ho senten més i aleshores és un producte que té més sortida per la mainada, les botifarres i la carn picada. No? El llom no en posem, evidentment, o altres productes, però la botifarra de sal i pebre li intentem donar un punt més potent. I després, respecte al tema per què és ecològic, nosaltres passem certificacions cada any, hem de certificar i hem de demostrar amb totes les factures dels nostres aprovisionaments que els productes també han sigut produïts respectant el Reglament Europeu de Producció Ecològica. El tema burocràtic és un infern, el que ha fet l'administració amb el tema burocràtic és un infern que s'està menjant a ells mateixos. I això està passant a totes les esferes d'administració. És a dir, l'eina que és l'administració pública, jo sóc un defensor de la cosa pública com és la cooperativa, jo em sento més segur a un hospital públic que a un hospital privat, em sento més segur a l'escola pública que a una escola, perquè també vaig estar a una escola privada i no em va anar gaire bé. Vull dir que sóc un defensor de les coses públiques, però el que ha fet l'administració amb el sector primari i amb l'alimentació s'ha posat al servei de coses que, no sé, ens han matat. Ens han matat i ho poden acabar de fer. Ara diu que farien la finestreta única, no? Fa aquests dies deien, farem la finestreta única. Jo ja la tinc, és la gestoria, ja no faig res. Ja no faig res perquè la complexitat de tot el que ens demaneu és tan brutal que jo la tinc. Jo el que vull és que no em suposi un cost de milers d'euros cada any en paperassa. I si digués, una vegada m'envien un correu electrònic només per certificar tots els controls que haig de complir per la certificació ecològica, no? I ho vaig penjar així a les xarxes i tal, dic, mireu tot el que em demanen. No? I només per l'ecològic, perquè després haig de complir tot l'altre que és el Departament d'Agricultura. I m'escriu l'inspector i em diu, bueno, si només t'he enviat el llistat de lo habitual. I dic, aquest és el problema, que això és lo habitual. No? I no voldria plorar gaire respecte a aquest tema, però és un tema molt complicat. L'eina que hauria de ser l'administració s'ha convertit en una finalitat, és a dir, l'administració està preocupada per complir amb el seu propi procediment, no per solucionar coses en la realitat en la qual intervé. I això és la burocràcia. La burocràcia és un mal, no? És una malaltia i costa, no sé si hi ha cap vacuna per aquesta malaltia. Gran productor, no? Jo tinc la sensació aquesta, no? O sigui, si tu ets un gran productor, pots tenir una persona que es dediqui a fer això i li pots pagar, perquè tens molts beneficis, no? Perquè, a veure, hi ha la part positiva que és el control, perquè si no això podria ser campixa, no? Vull dir, s'ha de controlar molt bé què es fa, què menges, no? Però inclús des d'Europa les ajudes sempre les acaben rebent els grans productors. La duquessa d'Alba ho rep tot i el pobre pagès no rep un duro. Potser el problema principal per mi és aquest, no? Que el pobre pagès té molta feina, molta despesa i no li arriba cap ajuda de cap mena, no? O no va per aquí, això no hi entenc de res. Nosaltres no estem en contra del control, simplement és que hi ha d'haver un control ajustat a la realitat.
Aleshores, ara nosaltres, els escorxadors, hem gastat 5.000 euros en un centre de desinfecció dels nostres vehicles, perquè els grans escorxadors tenen centres de desinfecció perquè van camions que tot el dia volten per moltes granges i que transporten molts animals. I hi ha un risc real sanitari. És un exemple així fàcil d'entendre, no? I aleshores diuen, bueno, com que els grans escorxadors han de tenir centre de desinfecció de tots els vehicles que entren, aquest petit que veniu 10 i que sabem qui sou i que només aneu de la vostra granja aquí i torneu a la vostra granja i no aneu enlloc més, vosaltres també heu de tenir un... I 5.000 euros per nosaltres és molt, però aquell centre de desinfecció que ens hem gastat als calés, en el circuit d'aigua i els productes i no sé què, i els aspersors i no sé què, no el fa servir ningú. Ja l'hem posat. Creu, complim. 5.000 euros. I aleshores és aquesta cosa, és culpa del funcionari. Diu, ostres, no, és que jo a mi em demanen que vosaltres compliu amb aquests estàndards. És culpa del sistema, és culpa d'aquesta dinàmica en la que a aquell que sacrifica 6.000 porcs al dia se li demanen una sèrie de coses i aquell que en sacrifica 30 a la setmana, doncs igual. Clar, això no té cap ni peus, no? Hola, jo voldria fer una pregunta i és en relació, o sigui, aquí hi ha una mica, gran part, el circuit que té Llavorar, que ja de primeres dic que hi ha molt esforç i és una cosa que costa molt de cara a lo que és l'empresari, bueno, o pagès, millor dit, a plasmar de cara al client, perquè és el que has dit, que costa molt fer un client, però també costa molt poc perdre'l. Aquí també jo crec que tinc una pregunta, és en relació a la gestió dels purins. El tema dels purins, un animal també que diguéssim, el que és l'animal produeix molts purins. Com és la gestió d'una granja? Més o menys sé com funciona la d'una macrogranja, però la d'una granja petita no sabria com va. És a dir, com va tot, ara que per exemple hi ha el biogàs, que es fa gas amb el purí. Sembla tot molt utòpic, però és això. No sé com encara es gestiona aquesta part que també és molt important. Crec. Bueno, has dit diverses coses. Nosaltres amb el nostre producte no som capaços de transmetre tota aquesta cadena. ¿Vale? Tant de bo poguéssim, però és molt difícil expressar tot això, no? Si no tens un contacte directe. Però alhora això al final el que ens comporta és que la nostra clientela, i jo de vegades sóc una mica ofensiu amb la nostra clientela, dic, som un gueto de gent que li preocupa en aquest tema i que aleshores fa un esforç per consumir aquest tipus de productes. Jo vull sortir del gueto. Jo vull que a totes les botigues, a tots els pobles hi torni a haver granges i a tots els pobles hi torni a haver escorxadors municipals. Ja sé que és l'utopia, no ho veig, no m'ho crec que passi, però crec que hi hauria d'haver. Almenys hi hauria d'haver escorxadors comarcals. Ara estem fent un projecte perquè hi hagi un escorxador comarcal. Estem intentant fer un projecte per posar sobre la taula políticament que ha de tornar a haver-hi inversió pública. A Figueres ens han posat l'Amazon, una pedazo de bèstia, ¿vale? I segurament ha tingut molts bons tractes. Pues també volem un escorxador, perquè tu pots tenir animals, però si no tens escorxador, on vas? A un escorxador on fas nosa? Perquè et maten 5.000 animals. Jo no estic en contra d'allà on sacrifiquen 5.000 animals, simplement no està adaptat a les necessitats de projectes locals. No estic en contra. És un model i crec que té unes contradiccions i uns reptes pel món que ve. I si aquest món actual no dona respostes, doncs hem de tenir una alternativa i un model agroalimentari diferent que doni resposta a les contradiccions. Per nosaltres no és un problema de bons i dolents o de qui ho fa bé i ho fa malament, sinó de donar resposta al que ens ve a sobre. No? Això una cosa. Purins. A la producció ecològica els purins no estan prohibits. El que passa és que si has de donar benestar animal has de fer jaç. I si has de fer jaç, els slats, que són aquell terra engraellat on s'escola la merda, que barrejada amb aigua has d'haver purí, perquè els porcs no fan purins, els porcs caguen i pixen. Els purins és un subproducte de les granges que és la barreja de les dejeccions ramaderes amb aigua. Són un 80-90% aigua. Per tant, ara mateix amb la tecnologia existent i tot el que hem vist de com es fa porc ecològic en granges de 200 i pico truges, 400 truges, no hi ha granges on es faci purí, es fan fems, que és la barreja d'excrements i palla. Com es comporta
aquestes dejeccions ramaderes en aquest format amb el sol, doncs són sòlids, per tant no drenen. El problema del purí no és que no tinguin potencial nutritiu i no siguin un bon adob, és que el seu 80-90% aigua drenen i després els cereals i els llegums, les seves arrels no arriben més enllà de 30 centímetres de fondària, per dir alguna cosa, i ja no poden extreure aquests nutrients. Però els purins no són ni bons ni dolents, no? Depèn de l'ús que se'n faci. En el nostre cas fem fems. I aleshores el fem queda en superfície, format sòlid, es poden compostar, per tant es pot estabilitzar com a fertilitzant. Si fas un bon compostatge, però això no ho garanteix, perquè si has de gestionar el femer bé, doncs també és més feina i moltes vegades no arribes a temps o et plou massa o coses així. Una altra cosa és que, com a les plantes de compostatge, puguis cobrir el femer, mil històries, no? Per tant, i després l'altra cosa és que amb els fems cada metre cúbic de fems porta més fertilitzant que un metre cúbic de purí, que és 80%. I això és el que ha provocat sobrefertilització d'alguns camps, perquè transportar aigua és molt car. Transportar fems no és tan car. Diguéssim, els metres cúbics de nitrogen que portes en un remolc ja surt bé, ja surt a compte portar-lo una mica més lluny i aprofitar-ho perquè en tens pocs. En purí en tens molt, no? I aleshores te l'has de treure del cim. No? I després això també té a veure amb la desconnexió de la ramaderia amb la terra. És a dir, nosaltres importem matèries primeres d'arreu del món i per tant aportem aquest potencial de fertilització de molta terra que no tenim. És a dir, tenim més bestiar que el que podem alimentar amb la terra que tenim a Catalunya. I aleshores segurament en el futur hi haurà menys bestiar, almenys porcs i pollastres, com abans. Segurament, però no perquè ho desitgem, sinó perquè això passarà perquè serà massa car importar matèries primeres d'arreu del món per alimentar i per tornar a exportar la carn. Ara és flipant, vull dir que encara sigui més barat importar matèries primeres, moure el bestiar amunt i avall, portar-lo a un escorxador a 600 quilòmetres de distància i després moure la carn uns altres 600 quilòmetres, no sé què, i que la botifarra convencional sigui més barata que la que faig jo, que al final competim perquè tot és una botifarra, vol dir que les economies d'escala són brutals, però és normal, no? No sé si t'he donat resposta. I després amb el tema biogàs, hem vist moltes experiències de biogàs. Això, si està subvencionat, funciona, si no està subvencionat, no, perquè el que passa és que acabes, per un tema també de mercat, no? Vull dir que sí que és una idea ben pensada, però perquè sigui el procés eficient i puguis competir i puguis vendre-t'ho bé, acabes conreant la terra per aportar matèria prima a la planta de biogàs. I això sí que no té sentit. Cremar gasoil per fer biogàs no té sentit. Això no vol dir que no hi pugui haver plantes de biogàs però a petita escala i que siguin l'aprofitament d'un recurs. Però si el que has de fer és energia que te la paguin, saps? No ha funcionat. A llocs on hem vist forces, el que ens ha dit el pagès és he acabat conreant la terra per poder cobrar la subvenció per tenir la planta de biogàs. Alguna altra paraula? No? Doncs abans de tancar, no sé, sempre que parlàvem amb en Joan sempre em diu jo soc molt pessimista o realista, no m'estranya. No sé si has vist alguna idea o alguna cosa que et doni una mica d'esperança en tot això, Joan. Jo voldria veure joventut amb ganes de tirar això endavant, però esclar, la joventut implicar-se, jo sempre dic una cosa, per posar-se en aquest món s'hi ha d'haver nascut, conèixer-ho des de petit, mamar-ho des de petit, i acceptar totes les contrarietats que té tot això. Trobar-ho muntadet, anar-se posant al dia i acceptar tot el que hi ha. No vull dir res més perquè llavors ja soc massa pessimista. I em sap greu perquè m'agrada, però veig que això... A més els de dalt això no ho apoyen, no interessa. Sembla que sigui més interessant importar que produir, sembla. Jo, per exemple, jo vaig treballar en el tèxtil i recordo quan el jefe feia algun viatge a la Xina, a la Índia, a aquests països, i ens deia de la manera que treballaven aquesta gent, esclar, podien portar el producte molt més barat que fabricat aquí. Però també dic una cosa, això és una competència desleal, que està passant el mateix ara amb moltes coses que venen aquí. Aquí han produït molts productes que d'un tros a navall està tot permès. Doncs això tampoc hi ha dret.
I si no canvia la cosa, ens anirem fotent allò i aquí quedarà mort. Ojalà que se m'equivoqui, ojalà. Esperem-ho. Ojalà m'equivoqui. Josep, què hi dius? Tranquil, normalment, perquè per regla general els treballs tots són costosos, però si es fan amb il·lusió no costen tant. Per això jo dic sempre que això t'ha d'agradar aquesta feina, s'hi ha d'haver nascut i s'ha de saber el que representa viure de la pagesia. El que passa és que també és veritat el que hem vist molts projectes en què la gent comença amb molta il·lusió i llavors es troben tantes traves, no?, que al final la il·lusió arriba fins on... És molt obligat i poc compensat econòmicament. Jo diria que és una raó aquesta. Un pagès està obligat, es diu, no ho podeu notar, les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any. Esclar, és una mica exagerat, però... A nosaltres moltes vegades ens diuen és que vosaltres ho feu bé. Dic, no, ho fem bé. Hem fet un projecte que intenta sobreviure com qualsevol altre. El problema perquè hi hagi més gent que s'engresqui a fer aquest tipus d'empreses és que es pagui bé. Aquest és el problema. Com sempre, el de sempre. Si es paga bé, si es paga dignament, hi haurà més gent que ho farà. I aquest és el problema. Vull dir, no es tracta de discutir sobre si el que fem nosaltres és millor que el que fan uns altres que han sobreviscut com bé han pogut els temps que els ha tocat viure, sinó que si hi hagués hagut més gent que això se li pagués prou bé, en un país, a Catalunya se sacrifiquen 23 milions de porcs a l'any i que fem com nosaltres que hem de fer 4.000, 5.000 a l'any, doncs per alguna cosa deu ser que no és prou atractiu el nostre model. Nosaltres ens el creiem molt, no? Ens el creiem i el defensem i paguem totes les factures cada mes. Però és veritat que si aquesta pel·lícula que explico fos desitjable, perquè ha vingut gent a veure-ho a la nostra granja i diu és molt bèstia això, és molt dur, és veritat. Hi ha un component molt de creure i creure. I també de manca d'alternativa. Jo hagués pogut posar 4.000 porcs a la nostra granja en comptes de continuar amb els 700 i potser hagués posat els 4.000 perquè era lo fàcil. Però en realitat vam haver de recuperar una explotació que afortunadament ja no podia créixer més. Perquè hi ha problemes ambientals i no podem amagar el cap sota l'ala sobre els problemes ambientals que hi ha al sector agrari. No. Bé, en tot cas, jo crec que està bé veure que hi ha alternatives, hi ha maneres de fer diferents, també conscienciar-nos de tot això, tots aquests problemes que envolten el sector, que els estem veient ara cada dia a les notícies, diguéssim, no? Però perquè també nosaltres, entenc jo, com a ciutadans i ciutadanes, doncs hem d'arribar a exigir, no?, doncs que totes aquestes traves, aquestes dificultats es vagin solucionant i també amb el nostre fer de cada dia, no?, i el nostre model de consum i doncs ajudar a que les coses s'encaminin cap a llocs una mica més saludables, no?, que fins ara. I també crec que ha sigut molt interessant veure com, jo què sé, doncs en Pino dona faves i pèsols als porcs, igual que feia en Josep fa 90, quasi 90 anys ja, no? I que tots dos hi han arribat pel mateix motiu, no? Han arribat a la mateixa conclusió. Sí, perquè li ha preguntat els cereals, el llegum, li ha preguntat quin raça de llegum i exactament. Sí. Però m'ho ha dit a porta freda, m'ha dit, és que vull dir això, pèsols i faves. Bé, doncs moltes... Jo crec que nosaltres també ens hem de responsabilitzar els compradors, perquè fixa't, amb tota aquesta roda, els camps són del Ventalló, l'elaboració pròpia heu recuperat un molí que deu ser de prop de la finca, la granja que és ecològica perquè feu servir tot els cereals i tot de proximitat, heu recuperat també un escorxador que heu fet d'una cooperativa que per lo que veig tampoc és gaire lluny, però en canvi llavors la distribució, és a dir, el comprador final ha de ser de Barcelona, ha de ser de Girona, ha de ser... Saps? És a dir, que els que comprem també hauríem de comprar de proximitat, que així hi hauria menys gasto de benzina o de gasoil en distribuir-ho, no? És com dius, el que passa és que el país ha canviat i aleshores ara, clar, en un país de 8 milions d'habitants, 6 viuen a Barcelona i àrea metropolitana i ja no hi ha granges. Ni hi haurà a curt,
Per tant, no tenim més remei que baixar aquí, doncs millor fer-ho amb una furgoneta en comptes d'amb 7, no? I després, això ho discutim molt, ara que estem amb la revolta pagesa, no? Ara, just abans d'entrar aquí, estava discutint, demà vaig a Barcelona, discutim gent de ciutat sobre com pot participar la ciutat a la revolta pagesa. I a mi em subleva tractar la gent de consumidors. Ni jo ho soc ni ningú ho és, perquè si tu entres a una sala i li preguntes a gent qui és mestre, qui és metge, qui és escombraire, qui és... i va sortint gent. Qui és consumidor? No sé, ningú s'identifica com a consumidor. No sé, jo menjo o jo em vesteixo o el que sigui, no? I en realitat el que es tracta és de, per allò de sortir del gueto, de que cadascú individualment ha de ser voluntariós, que està bé i té tot el mèrit i cadascú fa el que pot o el que vol, no? El que sí que és important és que hi hagi un sistema que porti cap aquí. I aleshores el que hem d'exigir és que a totes les escoles els productes siguin de proximitat. A tots els hospitals els productes siguin de proximitat. I això es paga amb els nostres impostos. I això sí que se li pot exigir a l'administració. I quan es fan els plecs de clàusules, no es tracta de dir no, és que la llei de contractes del sector públic prohibeix determinar l'origen d'allò que es compra. No, escolta'm. És que la petjada de carboni, no?, dels productes que es dona a nostra mainada ha de ser inferior a tant. I això t'obliga a apostar per la indústria local i els productes de proximitat. I això és possible. El que passa és que, clar, hi ha molts calés en joc. I l'altra cosa és... I aquí també ens permet ja de fugir que si ecològic o no ecològic, no? Perquè segurament els ecològics que som avui a Catalunya no podríem abastir totes les escoles de Catalunya. Però sí que si exigim proximitat, i aleshores sí que si la gent es comença a guanyar la vida per l'ofici, en comptes de que els animals continuïn sent de la gran indústria exportadora, per així dir-ho, quan els animals són teus, quan tu saps per què produeixes, saps què és aquella escola, saps què és aquella mainada, vas millorant. Menys medicaments, menys impacte ambiental, saps que tens un vincle amb la teva comunitat. I aleshores ets protagonista d'allò que fas i que estàs alimentant a gent, no? Jo crec que això sí, l'administració aquí sí que seria útil, de dir, escolta'm, jo t'exigeixo tot això, tots aquests controls, no sé què, intentem pactar que ho fem millor, però sobretot el que és t'obro el contacte amb la societat. I això sí que es podria fer. I això es podria fer demà, que és el que de vegades necessita el sector, no? Dir, escolta'm, demà, perquè... Hi ha un projecte de menjadors escolars que algunes escoles s'han adherit i és producte de proximitat, és a dir, això, l'única cosa que aquí a la comarca, per exemple, em sembla que són 7 escoles les que estan adherides, no? Llavors, aquest aspecte s'ha de treballar més amb els nanos, com deies tu, amb les licitacions dels menjadors escolars, que considero molt important i encertat, i dones cobertura al producte de proximitat, no? Doncs només hi ha poques escoles aquí a la comarca que s'hagin adherit, però és que també és feina, com deies, de les administracions, en aquest cas també nosaltres a nivell local, de treballar i fer conscienciació d'aquest fet, perquè entenc que això és la part important i que les administracions sí que podem fer alguna cosa i no podem defugir de responsabilitats. I per mi aquest aspecte és clau. A més serà un cercle virtuós en aquest cas, no viciós sinó virtuós. Bueno, acabem amb això, possibilitats, no? Notes de... almenys possibilitats reals, no? de fer coses. Reca, moltes gràcies per venir a tothom i bona nit i endavant amb la Fira de la Botifarra. Apa.